Practica català amb diàlegs, nivell intermedi, sèrie 2. Això és català pràctic. Avui veurem 3 diàlegs. Diàleg 1, diàleg 2 i diàleg 3. Diàleg 1. Quin fred que fa! Doncs abriga't, que aviat encara en farà més. Com celebres el Cap d'Any? Aniré a sopar a casa d'uns amics. I tu? La meva dona i jo tenim taula a un restaurant. I on fareu els raïms? Després del sopar hi ha festa amb el raïm inclòs. Sona molt bé. Sí, espero que estigui bé. No hi hem anat mai. Doncs bona entrada d'any, Ignasi. Igualment, Isabel. Repassem. Quin fred que fa! Doncs abriga't, que aviat encara en farà més. Com celebres el Cap d'Any? Aniré a sopar a casa d'uns amics. I tu? La meva dona i jo tenim taula a un restaurant. I on fareu els raïms? Després del sopar hi ha festa amb el raïm inclòs. Sona molt bé. Sí, espero que estigui bé. No hi hem anat mai. Doncs bona entrada d'any, Ignasi. Igualment, Isabel. Traducció al castellà. Quin fred que fa! Que frío hace! Doncs abriga't, que aviat encara en farà més. Pues abrígate, que pronto todavía va a hacer más. Com celebres el Cap d'Any? ¿Cómo celebras fin de año? Aniré a sopar a casa d'uns amics. ¿Y tú? Iré a cenar a casa de unos amigos. ¿Y tú? La meva dona y yo tenim taula a un restaurant. Mi mujer y yo tenemos mesa en un restaurante. ¿Y on fareu els raïms? ¿Y dónde vais a comer las uvas? Després del sopar hi ha festa amb el raïm inclòs. Después de la cena hay una fiesta con las uvas incluidas. Sona molt bé. Suena muy bien. Sí, espero que estigui bé. No hi hem anat mai. Sí, espero que esté bien. No hemos ido nunca. Doncs bona entrada d'any, Ignasi. Pues buena entrada de año, Ignasi. Igualment, Isabel. Igualmente, Isabel. Diàleg 2. Com han anat les festes? Bé, amb la família i, com cada any, menjant massa. Ja ho pots ben dir. Començaré de nou al gimnàs a veure si m'aprimo una mica. Propòsit d'any nou? Sí, això sembla. Com han anat les festes? Bé, amb la família i, com cada any, menjant massa. Ja ho pots ben dir. Començaré de nou al gimnàs a veure si m'aprimo una mica. Propòsit d'any nou? Sí, això sembla. Traducció al castellà. Com han anat les festes? ¿Cómo han ido las fiestas? Bé, amb la família y com cada any menjant massa. Bien, con la familia y como cada año comiendo demasiado. Ja ho pots ben dir. I que lo digas. Començaré de nou al gimnàs a veure si m'aprimo una mica. Empezaré de nuevo en el gimnasio a ver si adelgazo un poco. Propòsit d'any nou? Propósito de año nuevo? Sí, això sembla. Sí, eso parece. Diàleg 3. M'ha encantat el regal, moltes gràcies. Me n'alegro. Jo també tinc una sorpresa per tu. Oh, 2 entrades pel concert. Com ho has fet? Si estaven esgotades. Sabia que et feia molta il·lusió. M'ha encantat el regal, moltes gràcies. Me n'alegro. Jo també tinc una sorpresa per tu. Oh, 2 entrades pel concert. Com ho has fet? Si estaven esgotades. Sabia que et feia molta il·lusió. Traducció al castellà.
M'ha encantat el regal, moltes gràcies. M'ha encantado el regalo, muchas gracias. Me n'alegro, me alegro. Jo també tinc una sorpresa per tu. Yo también tengo una sorpresa para ti. Oh, 2 entrades pel concert. Com ho has fet? Si estaven esgotades. Oh, 2 entradas para el concierto. ¿Cómo lo has hecho? Si estaban agotadas. Sabia que et feia molta il·lusió. Sabia que te hacía mucha ilusión. Hem vist aquests 3 diàlegs. Espero que t'hagi agradat. Si és així, regala'm un m'agrada, subscriu-te al canal Català Pràctic i activa la campaneta per rebre notificacions dels meus nous vídeos. Gràcies i fins la propera. Això és Català Pràctic.